Hola a tothom, benvinguts al Captain's Log. Aquest és el primer vídeo d'una sèrie de 3 on parlarem sobre aquest joc de l'Anastasio Martínez i Pif Games. Aquest primer vídeo serà el tutorial del mode estàndard. Com preparem el mode simple, el mode fàcil, perquè aprengueu a jugar per les primeres partides? Doncs simplement, començarem primer de tot col·locant el mapa. Veieu aquí, tenim una sèrie de llosetes. En total, en el mode recomanat, en el mode estàndard, n'hi ha 21. Us recomanen treure la número 22-23 i aquesta de Mar en Calma. Aquestes per les primeres partides no les fiqueu. I tindreu tot aquest taco de llosetes de mapa. Per motius d'espai i de plànol no les he ficat totes, però sí les necessàries per fer-vos una explicació de com és el joc. Ficarem totes les llosetes, així tindreu delimitada la zona d'espai on es jugarà i en deixeu cara amunt tantes com jugadors sigueu. En aquest cas farem un exemple a 3 persones, per tant començaríem amb 3 llosetes aixecades, d'acord? La resta es queden boca baix i hi ha com una espècie de boira, de bruma. Acte seguit ens anirem al tauler de puntuació. Situem el tauler de puntuació per la cara A i determinem primer de tot a quants punts volem jugar la partida. Són punts de fama que anirem aconseguint durant la partida i la primera persona que arribi en aquella puntuació objectiu automàticament guanya, sense donar torns extras a la resta, no. El primer que arribi ha guanyat la partida. El que et recomanen, ficar-ho a 21, si vols fer una mica més llarg a 25. Per primeres partides et diuen que ho fiquis a 7, però al final és una decisió del jugador. Si voleu jugar a 10, doncs jugueu a 10. Us fiqueu aquí un token de marcador i ja està. És al final decisió vostra de la llargada que li vulgueu donar en aquesta partida. Això sí, teniu en compte que si avanceu més enllà dels 7 o dels 15 punts, si jugueu a més punts, hi haurà un moment, en el 7 i el 15 concretament, que haureu de treure una sèrie de cartes d'aquesta pila, que és la dels personatges no jugables, que ja ho explicarem una mica més endavant en què consisteixen. Aquí fiquem també el token de marcador de fase, si és de dia o és de nit, i això serà important, que cada dia té, diguem-ne, dues fases. A part d'això, també ficarem aquí el token del marcador de fase, que pot ser el dia o la nit. Això és important perquè cada torn representa migdia, diguem-ho així, 12 hores, i cada 2 torns es van produint nous esdeveniments, que són aquestes cartes d'aquí, i que anirem destapant. Cada 2 torns anirem destapant un esdeveniment i l'haurem de resoldre. Fiquem aquí una pila de cartes de missió, d'acord? Que estan una mica fora de plano, però és que si no, no tinc espai per ficar-ho. I completem la col·locació d'aquest tauler ficant aquí els personatges no controlables. Aquí n'hi ha 4 tipus, n'hi ha els de nivell 1, que són aquestes verdes, les fiquem a la part de sobre, després fiquem els de nivell 2, els barregem entre ells, evidentment, després ficarem els de nivell 3 i per últim, a baix de tot, ficarem els de nivell 4. Per la primera partida també recomanen retirar aquesta carta de la balena blanca, que no es farà servir. Per acabar de preparar aquest tauler, el que farem és agafar d'aquestes cartes, que són les cartes de tresor, les barregem i en deixem una en aquesta primera posició, barregem les del 2, les deixem aquí, la del 2, i finalment barregem la del 3 i la deixem aquí. I després explicarem per què serveix cada cosa. Per continuar anirem a preparar el taulell de reputació, ficarem simplement a la columna 0 una fitxa del nostre color i una fitxa per filar, és a dir, 5 fitxes aquí. Així tindrem el recompte de com de bé ens portem amb una nació o l'altra. I a part deixarem aquí la carta de guerra que ens indicarà les amistats que tenen entre elles. La deixarem per la cara A, que ja ve predefinit, però si voleu personalitzar una mica més el joc, la gireu a la cara B i fiqueu aquí les banderetes que trobareu a la capsa i així feu unes guerres inventades o personalitzades. Preparem també les cartes de direcció del vent, que són aquestes d'aquí, barregem la pila i en destapem una. La fiquem en direcció nord, o sigui, seguint l'orientació del tauler, i això ens indicarà quin és el vent favorable i afectarà el moviment dels nostres vaixells, que també ho explicarem després.
També és important dir que aquesta carta, que és la de Mar en Calma, la treureu per la primera partida, que no la farem servir. Per últim, ens anirem al tauler de mercat i el prepararem. Veieu, això són peces intercanviables, totes les fiquem a la mateixa cara i les ordenem amb un ordre aleatori. Han d'estar els 4 taulers una sobre l'altra, podeu ficar-ho així, podeu ficar-ho així, és absolutament igual, l'ordre ha de ser aleatori en cada partida. I sobretot, recordeu-vos de ficar de la nació que estigui a dalt de tot, fiqueu aquesta peça complementària que us serà d'ajuda a l'hora de fer servir el mercat. I aquest mercat l'hem d'omplir de mercaderies, evidentment. Llavors, per cada fila tirarem un dau de 12. Per exemple, aquí ha sortit un 12, doncs vol dir que haurem d'agafar 12 unitats de sucre i preparar-les dins del mercat. 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I les col·locarem en ziga-zaga. D'acord? Començarem per aquesta d'aquí. Llavors n'hi ha 2 aquí. Sí, d'esquerra a dreta i de dalt a baix, sempre que puguem. Aquí 12. I així amb cada fila tirarem el dau i li col·locarem els cubs en aquesta posició, o sigui, sempre primer aquí, després aquí, després aquí i després ja en ziga-zaga, fins que tinguem els 4 tipus de productes plens. I així, un cop hem explicat el que és el mapa i els taulers comunitaris, anem amb el tauler personal de cada jugador. Primer de tot el col·locarem per la cara A, que ens simplificarà bastant la partida, i rebem 4 miniatures, una miniatura de cada tipus de vaixell. A part d'això, rebrem les peanes del nostre número de jugador, en aquest cas el jugador verd rebria el número 1. No vol dir que sigui el jugador inicial, això ho decidiu vosaltres de la manera que creieu més convenient. Pot ser l'últim jugador que ha vist una pel·li de pirates, que s'hagi begut un ron cola, o a l'atzar, saps? O sigui, això decidiu vosaltres qui és el que comença, però important que al vostre color tingueu totes les peanes amb el mateix número, aquest d'aquí. Aquestes peanes les ficarem aquí, a la nostra miniatura, i aquesta miniatura serà el nostre marcador de jugador que anirà pel mapa recorrent. I aquestes d'aquí després us explicarem per què serveixen. A part d'això, rebem una carta de NPC, cadascú, i de moment la deixarem cap per baix. També rebem les cartes d'ajuda per recordar-nos de què hem de fer i que sigui una forma visual de saber què hem de fer en cada moment. Rebem també 3 monedes de 1, que representen un K. Rebem també els marcadors restants, aquí. Rebem 2 canons que els ficarem a les 2 troneres que vulguem. I aquest marcador en format de L, que si veieu, començarem al nivell 1, doncs el col·locarem en aquesta posició, delimitant el nostre vaixell en aquest espai d'aquí. D'acord? Per tant, els 2 canons que heu rebut els haureu de col·locar en les troneres, que són aquests espais de color negre que trobareu en el vostre tauler. A part d'aquí, fiqueu un marcador personal en l'espai -2, que és on començarem la partida, que és el calatge del nostre vaixell. Trobem un cas especial si penseu jugar a 2 jugadors, que llavors estaríeu obligats a fer servir les peanes de jugador 1 i jugador 3, respectivament, i el jugador 1 rebria tant les bases del jugador 1 i el jugador 2, i el jugador 3 les bases del jugador 3 i jugador 4, ja que rebreu 2 NPCs cadascú perquè hi hagi una mica més d'interacció a lo que seria en el mapa. I l'explicació de com es munta ja estaria feta, la resta de components en principi no es faran servir, es deixaran a la capsa i en el mode expert doncs ja us explicarem per què serveixen concretament. I ens faltaria l'últim pas, que és ja col·locar-nos a sobre del mapa i començar a jugar. Aquesta col·locació es farà en ordre invers de torn. El primer jugador, com us he dit abans, serà el primer que hagi vist una pel·li de pirates, el que s'hagi begut l'últim un ron cola, el que sigui, com ho vulgueu determinar. Determineu un jugador inicial i per ordre invers de torn el que fareu és col·locar un piu de marcador dels jugadors que encara no jugaran. Per exemple, el jugador blau i el jugador taronja decideixen que començarà un aquí i un altre aquí. Llavors, a partir d'aquí, el jugador verd pot decidir si jugar molt a prop dels altres o jugar a l'altra banda. Decideix que comença aquí mateix. En el moment que els hi toqui el taronja i el blau, llavors retiraran aquest piu i ja començaran
a ficar la seva miniatura i començarem a jugar. Una cosa important que m'ho descuidava, que és que si en aquestes caselles teniu barrils, també hi heu de ficar un barril a sobre un cop es despleguen, ¿vale? Però que m'ho havia deixat de començament. I ara que ja hem explicat com és tota la preparació, anem a parlar com es juga, com es guanya. Com es guanya? Aconseguint punts de fama. Punts de fama, doncs, com ja he explicat una mica abans, heu d'arribar a l'objectiu, que el determineu al principi de partida, i el primer que arribi guanya automàticament. I per aconseguir aquests punts de fama, què hem de fer? Doncs mira, teniu aquí una carta d'ajuda que us serà molt útil. Hi ha diverses maneres d'aconseguir aquests punts de fama. La primera d'elles és aconseguir barrils. Veieu les fitxes aquestes que hem col·locat, que cada cop que destapeu aniran apareixent més. Si arribeu allà, agafeu la fitxa de barril, us la quedareu al vostre espai personal, a més del que pugueu trobar-hi dins, d'acord? Quan tingueu dues fitxes acumulades en partides de 3 i 4, o bé 3 fitxes acumulades en partides de 1 i 2, les podeu intercanviar per un punt de fama. Altres formes de guanyar punts. Destruir un vaixell. Destruïu qualsevol vaixell, també us dona un punt de fama. L'abordatge. Abordar un vaixell. Això no es fa servir a la partida de l'estàndard, es fa servir en el mode expert, així que l'obviarem per al moment. També, si aneu a un mercat i aconseguiu vendre 4 mercaderies iguals, també guanyareu un punt de fama. Si completeu missions, les missions aquestes que us hem explicat aquí, si porteu a terme la missió i feu l'objectiu del que us ha dit la missió, això també us dona un punt de fama. I a més, aquestes missions aneu guardant-les, que si teniu la mateixa missió 4 vegades, és el mateix tipus de missió, que poden haver-hi missions de transport, missions d'abordatge, de destruir, el que sigui. Si teniu 4 missions iguals, guanyeu un punt extra. I a més guanyareu un punt de fama també per cada cop que milloreu el nivell del vostre vaixell. Seria aquesta última línia. I com podem anar fent aquests objectius? Doncs la partida es va desenvolupant en un nombre indeterminat de torns i nosaltres, cada persona farà el seu torn i després activarà un personatge no jugador. És a dir, els torns són: faig el meu torn, després faig l'acció del personatge no jugable. Passem al següent jugador, fa el seu torn, personatge no jugable. I així fins que algú arribi a la puntuació final desitjada. En el nostre torn de jugador podem fer dues coses. O sigui, 2 accions que inclouen o fer un moviment i una acció, fer 2 accions, o fer primer una acció i després un moviment. Però al final sempre farem 2 coses. Acció, moviment, acció, acció, moviment, acció. D'acord? En l'ordre que vulgueu, però al final moure-us podreu fer-ho una vegada i acció podreu fer una o 2 si decidiu quedar-vos quiets. Això no treu que, a part, pugueu fer una sèrie d'accions gratuïtes que explicarem després en què consisteixen. Començarem explicant com ens movem, el moviment. El moviment es fa seguint una sèrie de càlculs que ens determinarà la quantitat de caselles que ens podem moure. Primer de tot, anem i mirem el ràtio de moviment que té el nostre vaixell. Ara, en aquest principi de partida, sempre tindrem aquesta part d'aquí. Sempre serem la carta verda. Si aconseguim anar millorant, doncs anirem tenint més moviment. D'acord? Llavors, aquí, primer de tot, mirem el número de moviment, és a dir, 8, doncs apuntem 8. Després d'això, mirem si tenim alguna millora de moviment, que estarà determinat aquí. Això, si comprem una millora, anirem tenint aquí, llavors cada millora ens donarà un punt de moviment extra. Després explicarem com es compren aquestes millores i també hem de mirar el calatge. Sí, quan més pes portem, aquest calatge es anirà movent cap a la dreta i aquí també trobem una penalització de moviment en el calatge. És a dir, tenim 8 punts de moviment més menys el que tinguem en el nostre tauler i les nostres millores. A part d'això, és molt important la direcció cap a on apunta la nostra miniatura. Veieu que jo m'he deixat la miniatura mirant cap allà. Per tant, si jo vull fer un moviment cap allà, no tinc penalització, aquí ho teniu escrit també. Moure'm cap endavant
en qualsevol de les 3 caselles de davant no m'atorga penalització, però si volgués fer un viratge i començar a moure'm en direcció contrària, és a dir, que m'interessa més moure'm cap allà, per exemple, doncs aquí se m'aplicaria un -1. És a dir, jo estic mirant cap allà i em vull moure cap aquí, tindria una penalització de -1. I si em volgués moure cap a popa, tindria una penalització de -2. Això és molt important, és primordial pel joc que respecteu cap a on apunten les miniatures. Que hi ha molta gent que el primer que fa és girar-la, dir, començo amb el moviment així, no sé què... No, la miniatura quieta i fins que no inicia el moviment no d'això. Feu els càlculs sense tocar res, sisplau. Doncs jo ara imaginem que voldria anar cap al barril, no? Doncs tindria que aplicar-me un -1, és a dir, ja tindria un 8, no tinc millores, encara no tinc penalització de calatge, però sí que tinc una penalització de -1 perquè vull anar en direcció cap aquí. I a part d'això hauríem de mirar també la carta de vent. La carta de vent, doncs veieu, cap allà està al nord. Si vingués cap aquí, tindria un benefici de 2. Cap aquí, o sigui, cap a baix o cap a l'esquerra, tindria un 1, però cap a la direcció cap on vull anar, tindria un 2 de penalització. Sí, si jo decidís moure'm direcció cap al barril, finalment tindria que aplicar 8, 0, 0, -1 perquè estic fent un viratge, -2 perquè estic en contra de vent. Al final, la quantitat de moviment que tindria disponible seria un total de 5. Doncs jo agafaria, giraria la miniatura cap aquí i començaria a comptar. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale? Arribaria fins al 8, suposadament. Sempre que us mogueu, us moureu en una de les 3 caselles que teniu davant. O sigui, no podeu anar aquí i després moure-us cap aquí. No. Sempre anireu a una de les 3 caselles cap a on esteu apuntant. Sí, si estic apuntant cap aquí, en aquestes 3 caselles. I això també, clar, evidentment influirà en el moviment que aneu fent. O sigui, jo aniré així, per exemple, i si acabo el moviment en 4 i em quedo aquí, doncs em quedaré mirant cap allà. I al següent torn hauré d'aplicar les condicions de que m'hagi quedat mirant cap allà. El tema del viratge només s'aplica si esteu a la mar. Si esteu en un port, vale? Perquè sigui heu acabat el torn en un port, el següent moviment que feu, doncs teniu el viratge, el podeu girar cap amunt i cap avall sense cap problema. Sí que haureu d'aplicar el tema del vent i de les millores de vaixell. I també haurem de vigilar un tema que és el calatge. Veieu, he destapat aquesta lloseta que hi ha aquí perquè aquesta lloseta té zones que tenen bancs de sorra. Si el nostre vaixell té un calatge superior a la lloseta que hi ha aquí, si per exemple ara mateix jo tinc un calatge de 2, doncs podria anar per aquestes llosetes perfectament. Però si jo tingués un calatge de -3, perquè cada cop que vagi omplint coses a la bodega, cada 5 cubs que tingui jo en aquesta bodega, m'afegeix un punt de calatge i això va tirant cap a la dreta. Si jo tinc un -3, doncs no podria circular per aquestes llosetes de -2. Si jo tinc un -4, no podria circular ni pel -2 ni pels -3. Si pel que sigui jo tinc un -6, és a dir, que tinc el vaixell ple i a rebentar, doncs només podria anar per aquesta zona d'aquí. Totes aquestes zones de -5, -3, -2 no les podria travessar en cap cas, perquè vol dir que el meu vaixell es quedaria encallat. Què passa si en el meu camí em trobo una miniatura just al mig? Doncs puc travessar la seva casella, o sigui, perfectament, 2, 3, podria travessar-la, però ens atacaria amb els seus canons. O sigui, miraríem el seu valor de potència, sempre que la miniatura ja estigui activa, clar. I si jo atravesso una miniatura enemiga, m'atacarà sí o sí, o sigui, d'un personatge no controlable. Si és un altre jugador, que jo atravesso la miniatura d'un altre jugador, aquest jugador decideix si m'ataca o no, però està en el seu dret de fotre'm una canonada. Sí, podem atravessar una miniatura rival, però el que no podem fer és acabar el nostre torn en la casella on estigui una altra miniatura. Si ens interessa acabar en aquella casella pel que sigui, doncs ens haurem de fer fotre i esperar que es mogui i quedar-nos al costat, o sigui, a la casella adjacent. I ja per últim, si decidim, mentre estem fent el moviment, no hem acabat el moviment del tot, o sigui, encara ens resten punts de moviment, però decidim fer una acció, és a dir, jo per exemple estic aquí, imaginem que tinc 4 o 5 de moviment,
faria 1, 2 i decideixo interactuar amb aquest port, doncs se m'acaba el moviment. O sigui, en el moment en què jo faci una acció, que no una acció gratuïta, que ara ho explicarem, en el moment en què faci una acció principal, se m'acaba el moviment, encara que em restin 4 o 5 punts els que siguin, d'acord? I això seria una mica l'explicació de com hem de moure la nostra miniatura pel taulell. I un cop ja sabem com ens hem de moure pel mapa, el que farem és explicar les accions que podem fer. La primera de les accions és no fer cap acció. La inacció és una opció que podem recórrer si, per exemple, estem al mig de l'aigua, ja no ens queden moviments, no podem fer res, doncs gastar una inacció és una opció que tenim. O si simplement ens volem quedar al port, no fem acció perquè no tenim diners, el que sigui, però ens interessa quedar-nos en aquell port bloquejant el port perquè no pugui venir cap altre a fer res, o quedar-nos quiets simplement perquè esperem la ruta d'un jugador, jo què sé. Per qualsevol circumstància, la inacció és una opció i pot comptar com una de les dues accions que feu. Una altra de les accions que podeu fer és, imaginem que estem adjacents a un altre jugador, doncs si esteu adjacents a un altre jugador podeu parlar entre vosaltres i intercanviar-vos el que vulgueu. Això comptaria com una acció. Us agafeu, us intercanvieu mercaderies, us podeu intercanviar missions, us podeu intercanviar diners. Això ja al vostre criteri i si sou prou bons negociants. Tercera acció, l'exploració. L'exploració consisteix en destapar noves llosetes de mapa. En aquest mode base, doncs veieu que aquí tindreu els mapes tapats, amb aquesta boira, doncs els destaparem i prou. En el mode avançat ja veureu que canvia una mica el tema, però anem amb el mode bàsic. Primer concepte que hem de tenir clar que és la línia de visió. Només podem explorar a la nostra línia de visió. Nosaltres veiem 360, però les illes ens bloquegen la visió. És a dir, el que farem és, en línia recta, des del centre del nostre hexàgon, tracem una línia recta fins a l'hexàgon on volem explorar, i si tenim visió, el podríem explorar sempre que estigui a una distància de màxim 3. Per exemple, aquí, si exploréssim cap aquí, tindríem una línia de visió, podríem veure des del jugador 2, per tant, podria destapar aquest hexàgon. Simplement li donaria la volta i hi col·locaria una fitxa de barril en la zona de barrils. Agafem la bossa dels barrils, barregem una mica i li col·loquem un barril aquí. Epa. I pot explorar tantes zones com li permeti, tot el que vegi des d'aquell moment. Per tant, aquesta també l'estaria veient, doncs amb la mateixa acció podria també agafar i explorar aquest tros de mapa perfectament. Llavors, aquí també tenim un barril, doncs col·locaríem aquí un barril. Perfecte. El jugador 3, quines zones podria explorar? Doncs aquesta zona la podria explorar perfectament. I aquesta zona també, perquè està a una distància de menys de 3 llosetes, per tant pot explorar aquestes dues zones de mapa. No podria explorar, ara imaginem que aquí també hi hagués una altra lloseta, podria ser perfectament, no la podria explorar, que encara que estés a menys de 3 de distància, té una illa al mig. La illa tapa la visió completament, no està dins la línia de visió. Quedeu-vos, és molt important aquest concepte de la línia de visió perquè també s'aplicarà en el combat, d'acord? Quarta acció que podem fer, la interacció amb els elements que hi ha pel mapa. Bàsicament seria interactuar amb els barrils o les mercaderies que hagin anat caient, pel que sigui, o amb els símbols aquests de balena que hi ha per aquí. Si volem interactuar amb els elements que hi ha a les illes, sí que haurem de ficar-nos adjacents. Amb quines caselles podem interactuar? Doncs amb aquestes d'aquí, que són les X, les que tenen una X, ens indiquen un minijoc, que és el tema del mapa del tresor, que ho explicarem després, i si anem a un port, aquestes que tenen l'àncora dibuixada, també podrem interactuar amb els diferents ports de les diferents nacions que trobem pel mapa. Amb el tema dels barrils i les balenes us explicaré una mica més endavant com funciona, i en els ports, si us fixeu, cada port té uns diferents tipus d'interacció que podreu fer, que és el mercat, la taverna o
la drassana i també us explicaré una mica més endavant en què consisteix. Anem ara amb la cinquena acció d'aquest joc, que seria el combat. Una de les coses més divertides que trobarem en aquest joc és quan ens fotem d'hòsties, quan ens toquem els nassos entre nosaltres, i hi ha dos tipus de combat. Un seria l'abordatge, que es fa servir a la part experta, per tant el deixarem pel següent vídeo, i l'altre seria el combat a distància. El combat a distància fa servir una sèrie de passos. Primer pas que trobem al combat a distància. Determinem l'objectiu que volem atacar. Per exemple, soc el jugador verd i decideixo atacar aquest vaixell pirata que tinc aquí al costat. És un objectiu vàlid, primer de tot perquè està a la meva línia de visió i segon de tot està en un lateral. És a dir, jo puc atacar en els meus laterals, però no puc atacar ni a proa ni a popa. Com el vaixell que vull atacar, el meu objectiu està en un dels meus laterals, que és a dir, aquestes 4 caselles, el puc atacar. És un objectiu vàlid. Si estigués a davant meu, evidentment no seria un objectiu vàlid, per tant no podria fer aquesta acció. Hauria de fer algun moviment o algun tipus de moviment avant o un viratge o el que sigui per poder fer l'acció d'atacar. A més, també requerirà que estiguem fora d'un amarratge. Si estem situats nosaltres en un amarratge, no podem disparar cap a un altre vaixell. No vol dir que al revés no es pugui. Si un altre vaixell ens dispara a nosaltres estant dins d'un amarratge, sí que es pot. Però nosaltres estant a dins de port cap a un vaixell que està fora, no es pot. Està prohibit. El segon pas quin seria? Determinar el nombre de canons que disparareu. Al principi de partida comenceu ja amb 2 i en el vaixell base podeu tenir un màxim de 6. Doncs agafareu tants daus com canons tingueu en el vostre vaixell. En aquest cas agafaríem 2 daus preparats per atacar en aquest vaixell. I un cop tenim el nombre de canons disponibles, també mirem si hem millorat algun d'aquests canons, que és una millora que trobaríem a les drassanes. Imaginem que hem millorat un canó, pagant el seu cost i tal, doncs en lloc de tenir un canó negre, o sigui, 2 canons de color negre, sí que agafaríem un dau d'un altre color per delimitar quin dau fa dany extra perquè està millorat. Diríem que aquest dau vermell fa dany extra perquè és un canó millorat. Aquest canó el que fa és un punt de dany extra per cada nivell de vaixell que tenim. És a dir, en el nivell 1 faria un punt extra, en el nivell 2, 2 punts extras i en el nivell 3, evidentment, 3 punts extras. I a més aquí també mirem si hem comprat alguna millora de munició. A l'inici comencem sense millores, però podem comprar tant la munició de foc com la munició explosiva. Si comprem la munició de foc, el que farem és un tipus de dany de foc, que després us explico com funciona, i si tenim la munició explosiva, el que fa és que cada canó faci un punt extra de dany. Abans del combat haurem de triar quina de les municions fem servir, o si decidim no fer servir cap, però home, ja que les teniu, doncs gasteu-les que us fa un bonus de dany i us anirà bé. En aquest cas, imaginem que agafaríem la munició explosiva, per tant, als nostres daus els hi haurem de sumar un +1 al dany que ens resulti. Ara aniríem ja amb el tercer pas, que és mirar la defensa que té el defensor, d'acord? El valor de defensa del defensor ve determinat tant per la seva carta com per les condicions que trobem en joc. Aquí, en aquesta fila d'aquí, en la primera bandereta, tenim tant la seva defensa com la seva vida. El seu nivell de defensa, actualment, com veieu aquí a la primera bandereta, és un 9. Per tant, faríem una simple operació matemàtica i ja començaríem amb un valor base de defensa de 9. Després, en aquest valor base de defensa, també li haurem de sumar a les possibles millores que hagi comprat. Si fóssim un jugador, doncs i haguem adquirit aquesta millora, en lloc de 9 seria un 10 la nostra defensa, d'acord? Doncs si hem adquirit millores, les afegim també. A més, també mirem la distància entre els dos vaixells. Per exemple, aquí hi hauria una fitxa de distància. Si estigués adjacent, la penalització seria 0, com està a una fitxa de distància, la penalització és 1. Això el vaixell atacant ho pot millorar i retallar aquesta distància per no patir tanta penalització i poder disparar des de més lluny. Per tant, com hem quedat, aquí a l'estar més lluny, la penalització seria de 1, per tant la defensa pujaria de 9 a 10. Aquest vaixell tindria una defensa de 10.
A més, miraríem si estigués el vaixell defensor orientat de popa o de proa contra el vaixell atacant, és a dir, ara mateix està en lateral, per tant, no rep cap bonificació, però si estigués, per exemple, així, es considera que té un menor espai d'impacte, per tant, tindria una penalització, d'acord? Penalització a l'atacant, evidentment, o sigui, tindríem una bonificació de defensa. Si estiguessin així, la defensa pujaria a un valor de 11, però com està així, doncs, valor 9 base més un espai d'això, de distància, valor de defensa 10. I també miraríem si està en un port. Si el vaixell que defensa està en un port, també augmenta en una unitat la seva defensa. En definitiva, tot aquest rotllo que us he deixat anar és per dir-vos que aquest vaixell té una defensa total de 10 punts, d'acord? Per tant, jo amb aquests daus de 12, el que hauré de fer-li és mal, 11 o superior, d'acord? I ara que ja sé quin és el resultat que jo he de treure amb aquests daus per fer-li dany en aquest vaixell, doncs procedim a l'atac. El resultat ha estat que amb el dau vermell he tret un 10, amb el dau groc he tret un 2. Recordem que he fet la millora de munició explosiva, per tant l'ataco i li faig un +1 amb la munició explosiva i a més li faig un +1 perquè és el dau que estava millorat. En total li he fet 12 de mal i té una defensa de 10. El que farem és restar aquest 12 menys 10, aquest vaixell rebrà una quantitat de danys equivalent a 2 unitats. Per tant, rep 2 unitats de dany i es marquen amb aquests cubs de color vermell. Imaginem que en lloc d'atacar amb aquesta munició explosiva hagués atacat amb la munició de foc. Aquest dau, en lloc de fer un 10 de mal, hagués fet un 11, perquè està millorat, que és el canó que estava millorat, i li hauria fet 11 menys 10 de defensa, 1 de mal seria de foc. I com és de foc, seria amb el cubilet vermell. Doncs tornem un moment enrere, llavors el resultat és que li hem fet 2 punts de dany d'aigua, i recordem que té 8 de vida. Aquest vaixell encara seguirà en peu, no s'enfonsarà. Però si li anem fent accions de combat i aconseguim que arribi a tenir 8 cubs a sobre, en total, o sigui que n'hi hagi més danys que la seva vida, en aquest cas 8, aquest vaixell s'enfonsaria. I així és com es resoldria un combat. Cada dau pot fer fins a 4 de dany per dau. O sigui, encara que aquest dau, imaginem que ha tret un 16 i la defensa és 10, encara que els resultats siguin 6 danys, com a molt li pot fer 4. Com a molt sumarem 4 punts de dany per cada canó que hagi disparat. Evidentment, no cal dir que aquest 2 és inútil, aquest canó ha disparat a un, no sé, si esteu al Mar Carib i aquest canó ha disparat al Japó, o sigui, imagineu lo inútil que ha sigut aquest dau. Bé, llavors, amb això hem fet una simulació d'un combat amb un NPC i amb un personatge no jugable. Si ens enfrontem entre personatges, sí que tindríem en compte unes cosetes amb els cubells. Ara imaginem que hi ha hagut un atac entre uns personatges i a mi m'han disparat i m'han fet 4 de dany en total. Al ser dany no de foc sinó normal, o sigui dany d'explosiu o el que sigui, aquest dany és d'aigua. Per tant, aquesta aigua entra per aquí sota. Veieu aquí que teniu la L? Doncs aquest dany començarà entrant per aquí. I això m'ocuparà espai a la bodega. El dany d'aigua entra per aquí, es va acumulant per aquí, sempre de dreta a esquerra i va pujant, de dreta a esquerra. I què passa? Si pel que fos, imagineu que jo tenia aquí 2 cubs de te i m'han fet 4 danys, doncs aquí, aquests 2 cubs de te que m'han entrat a l'aigua s'han colat han entrat per aquí, l'aigua se'ls ha endut i aquests han caigut a l'aigua. Llavors, en aquesta casella on jo estic situat, es quedaran permanentment 2 cubs que algú haurà de venir a recollir-los, o jo mateix podré intentar recollir-los en un altre torn. En aquest mateix torn no podria recollir-los. En canvi, el que és la munició de foc, imaginem també que m'han fet 4 danys de foc, el foc comença per coberta i va d'esquerra a dreta. En aquest cas, si es trobés amb mercaderies pel mig,
aquestes mercaderies no cauen a l'aigua, directament es cremen i es perden i tornen a la reserva. Què passa? Que quan més danys tinc, això també m'afecta el pes. O sigui, ara mateix tindria 10 de pes, per tant, això m'hauria de baixar 2 de calatge, ¿vale? O sigui, això són cosetes que heu d'anar aplicant a mesura, sembla una mica caòtic, però tot quadra quan ho acabeu d'entendre. Els canons, què passa? Amb els canons no és que s'inutilitzen. El canon no es perd, no és com una mercaderia que es cau a l'aigua o es crema. El que passa és que si arribés, imaginem que tenim el canó aquí, el dany de foc m'ha inutilitzat el canó, fins que no repari aquest dany no podré tornar a fer servir aquests canons en el futur. A més, heu de tenir una coseta en compte, que és que si jo acabo el meu torn i encara tinc danys de foc, per cada 3 danys de foc que tingui hauré d'afegir un dany extra a acabar el torn. O sigui, ara mateix tenia 4 danys de foc, per tant he d'afegir un. Però si tingués 6 danys de foc, a l'acabar el meu torn, n'hauria d'afegir 2 més, aquí i aquí. I a més, això evidentment afecta en el pes. Les caselles que tinguin un canó i un dany de foc a sobre, o un dany d'aigua a sobre, aquelles caselles a més compten doble pel tema del pes. Això tingueu important. Recordeu que cada 5 cubilets que tingueu per aquí, això va una casella cap a la dreta. Molt bé, i un cop ja hem resolt el que és el combat i aplicat els danys que toquen, anem a mirar si està destruït el vaixell o si segueix en peu. Simple, si té més danys que vida, aquell vaixell ha quedat destruït. Per exemple, aquest té 8 de vida. Si aquí tingués 8 fitxetes de dany, aquest vaixell s'hauria quedat destruït i procediríem a la seva recompensa, que variarà una mica depèn si ha estat danyat amb foc o danyat amb aigua. El jugador aquest, per exemple, es destruiria a partir de 12 de dany. Però els jugadors, els personatges jugadors funcionen una mica diferent que els personatges no jugables, d'acord? Anem amb els personatges jugadors, que té una mica d'intríngulis. Primer de tot hem de veure si s'ha decretat col·lapse o no. Com es decreta el col·lapse? El col·lapse es decreta si la bodega està completament plena de danys, ja siguin d'aigua o de foc. Llavors, mirarem quin és l'últim dany que hem col·locat, és a dir, l'últim dany que ha fet enfonsar del tot el vaixell, amb aquest col·lapse, és el que determina com resolem l'acció. Independentment de que hi hagi més tipus de dany de l'altre que del que li hem fet. És a dir, imaginem en aquesta situació, aquest vaixell, amb l'últim atac que ha rebut, s'ha omplert i s'ha ficat 7 d'aigua. Encara que hi hagi menys aigua que foc, decretaríem que s'ha enfonsat. Si hagués sigut al revés, que s'ha acabat de col·lapsar gràcies al foc, doncs decretaríem que s'ha calcinat. Que ara després explico què vol dir cada cosa. Això en el cas només de que la bodega s'hagi emplenat, perquè pot ser que el vaixell quedi destruït o inutilitzable a partir de que se li ha gastat tota la vida. O sigui, en la situació d'abans, si recordeu, teníem 8 de foc i 4 d'aigua, doncs aquest vaixell també estaria destruït al final d'un combat si acaba la seva situació així, o si acaba un torn i se li propaga el foc, també acabaria destruït, d'acord? En aquest cas, si hagués mort per la propagació del foc, aquest vaixell quedaria, la mort i els beneficis d'aquella destrucció se'ls enduria a l'últim que li hagi fet mal o disparat, que pot ser tant personatge no controlable com personatge jugador. I què ens atorga la destrucció d'un vaixell? Doncs, primer de tot, mirem la recompensa, en el cas que hem destruït un personatge no jugable, un NPC, miraríem la recompensa que hi ha aquí. Doncs en aquest cas ens donaria una millora de foc, si no la tinguéssim, doncs l'apuntaríem, 2.000 monedes i una unitat de fusta. Doncs això ens ho quedaríem i ho agafaríem per nosaltres. A més de les accions que ha anat fent aquest personatge, potser va acumulant diners en aquesta carta, doncs també ens quedaríem tots els diners que hagi acumulat per A o per B. A part d'això, guanyaríem un punt de fama, aquí pujaríem un punt de fama en aquest track, i hauríem de modificar el tauler de reputació, que també després explicaré com funciona. Aquest vaixell que hem destruït, doncs agafaríem la seva miniatura, la retiraríem del joc, ja queda apartada, la carta es torna a la capsa, ha quedat destruït, i llavors doncs, li entregaríem una nova carta de personatge no controlable al jugador que l'estigués controlant en aquell moment, i llavors ja procediríem
el mètode habitual. Ara imaginem el supòsit de que ha sigut un jugador que ha destruït l'altre jugador. En aquest cas no té carta de recompensa, o sigui, no té cap recompensa en lloc, simplement ens endurem el punt de fama per haver destruït un altre vaixell i la meitat de les mercaderies que tingués a la bodega en el cas de que l'haguem destruït gràcies a un enfonsament. És a dir, que hi hagi més danys d'aigua que de foc. Si hagués sigut una destrucció per foc, no guanyaríem cap tipus de mercaderia, ens quedaríem només amb el que seria el punt de fama. I un jugador que acaba de ser destruït per un altre jugador o un NPC, el que sí que fa és fer una reaparició. Primer de tot, es treu tots els danys i els torna a el que seria la reserva comú. És a dir, això d'aquí. Recupera els cànons que tingués, les millores les deixa tal qual, això no canvia. El que sí que torna és amb danys d'aigua. Quan més d'això, veieu totes aquestes casilles que sí que tenen una taqueta de color vermell aquí, doncs això sí que començaria ocupat amb aigua i ho hauria d'intentar reparar si vol. A més, si ha sigut un NPC pertanyent a una nació el que l'ha destruït, pujaria un punt de fama amb aquella nació sempre i quan estigués per sota de 0. Si està per sobre de 0, no pujaria un punt de fama, de reputació amb aquella nació. I era aquest jugador on reapareix. Ens imaginem que a mi m'han destruït, la meva miniatura s'ha anat fora, quan torni a ser el meu torn, el que faré és mirar, primer de tot, si tinc prou reputació com per tornar a aparèixer en el port d'una nació amiga. Llavors podria decidir aparèixer en una nació amiga o directament llançaria un dau i apareixeria en el nombre que em digui. Doncs en aquest cas, en un 8, doncs tornaria a aparèixer en una casella de la lloseta número 8. Clar, evidentment, si el número que em surt no està encara descoberta la lloseta on he de reaparèixer, doncs no passa res. Mirarem el d'això. En lloc del 8 passaria al 7, si no al 6, si no al 5, fer així fins a trobar una lloseta on pugui tornar a reaparèixer amb la meva miniatura. Última de les accions que podem dur a terme és la reparació. Si el nostre vaixell veiem que està prou perjudicat i necessitem treure'ns aquest dany també per baixar calat, perquè no ens rebentin en el següent torn, el que sigui, sempre tenim l'opció d'anar a una drassana i reparar el vaixell o reparar a alta mar. Si reparem a alta mar, per cada fusta que gastem, hem de tenir fusta a la bodega, això sí, sempre, per cada fusta que gastem a alta mar, el que farem és treure 2 danys a l'acció. Els trauríem, els tornaríem aquí a la reserva i endavant. O l'altra opció que tenim és anar fins a una drassana. Per exemple, arribaríem a un port aquí que tingués aquest símbol amb les serres. Aquí, aquí, aquí. També hi ha una drassana de pirates. I em sembla que també tenim una drassana de nadius, però deu estar per una d'aquelles llosetes. Al final heu d'estar amb un port que tingui una drassana adjacent. Per exemple, vindríem aquí amb els holandesos i fer l'acció de reparació. En aquest cas, cada fusta que gasteu us traurà 4 unitats de dany. Si no disposeu de prou fusta en aquell moment, sempre la podeu comprar a raó d'una moneda per cada 2 unitats de fusta i les podeu fer servir en el mateix moment per reparar-vos. Fins aquí són les accions principals. Aquestes accions que, si les fem enmig d'un moviment, ens acaben el moviment, el torn, o si en fem 2 en el mateix torn, doncs ja està, fem les 2 accions i endavant. El que sí que us explico ara són les accions gratuïtes. Accions gratuïtes serien, doncs, mentre fem un moviment, passem per sobre un barril, doncs, gastant un punt de moviment, podríem agafar el contingut d'aquest barril. És a dir, imaginem que jo tinc un moviment de 7 i començo el meu moviment de 7 en total, amb el que m'ha explicat abans. Doncs seria 1, 2, per agafar el barril, 3, 4, 5, 6, per agafar el barril, també, i acabaria el moviment amb el 7. Doncs això no em finalitzaria el torn. Es considera una acció gratuïta. Hauria agafat 2 barrils, el jugador blau guanyaria un punt de fama, a més m'enduria totes les millores que hi ha aquí. És a dir, em permetria comprar una millora inferior d'aquestes quadrades d'allà de la taverna inferior a 2.000 i em permetria
aconseguir aquests tres tipus de recurs. O sigui, me'ls ficaria jo a la meva bodega. Vale? Tornaria aquests 2 barrils, hauria guanyat un punt de fama. Això seria una acció gratuïta. Si n'hi ha... Ara, recordeu que quan hi ha un atac o el que sigui, que poden ser que n'hi hagin també mercaderies pel terra, que se'ls hagi colat per la bodega i tal, doncs el mateix. Si faig l'acció, 1, 2, 3, 4, per agafar les mercaderies que n'hi ha, 5, 6. Vale? Sí, si n'hi ha fitxetes, cosetes que voleu agafar per allà al mig, això us costarà un punt de moviment si us voleu aturar a agafar-les. Una altra de les accions gratuïtes, doncs, llançar mercaderies per la borda, perquè dieu, bueno, amb aquest moviment agafaré allò que m'interessa més aquella mercaderia, pel que sigui, no sé què, doncs sempre, gratuïtament, en qualsevol moment del vostre torn, podeu agafar i tirar mercaderies a l'aigua. Deixareu les mercaderies just en la posició on estàveu, d'acord? Quan es mogueu, doncs es quedaran allà. El que no podeu fer en aquest cas és llançar mercaderies per la borda i agafar-les en el mateix torn. Això no ho podeu fer, no està permès. Si les llanceu, es queden allà fins que us torni a tocar, si les voleu agafar més en el futur, perquè us heu arrepentit. I el que també podem fer és reorganitzar la nostra bodega. Doncs veiem aquí, hòstia, que s'està a punt de cremar, vindran a atacar amb dany de foc o s'està a punt de propagar aquest foc, el que sigui. Doncs decideixo que mouré i protegiré aquestes mercaderies perquè no se'n vagi propagant el foc. Doncs puc, en qualsevol moment del meu torn, redistribuir les mercaderies i els canons que tinc en el meu vaixell. Però els danys no es poden moure. Els danys són fixos. Un cop estan allà, a no ser que els repari, no es mouran d'aquí. D'acord? Aquestes serien les 3 accions gratuïtes que podem fer, a part de totes les que us he explicat, que són les accions principals. Després de tota aquesta xapa, ja us he explicat tot el que podeu fer, tant el moviment, com les accions gratuïtes. Bàsicament el joc es anirà desenvolupant d'aquesta manera. És un sandbox, o sigui, heu d'anar descobrint per vosaltres mateixos. No us ho he explicat tot, que ara és la part final del vídeo, explicar-vos els 4 conceptes també per acabar d'explicar-vos dibuixets que teniu per aquí. Però ara mateix ja, amb això que us he explicat, ja hauríeu de saber més o menys com es juga al joc. Anem amb el que falta. Primer de tot, anem a explicar el que són les fortaleses. En el mapa trobareu 3 fortaleses, en el mapa complet. Aquí es veuen 2, per exemple, aquí i aquí. Aquestes fortaleses són llocs altament defensats. Si la nostra nació està barallada amb la nació a la qual pertany aquella fortalesa, si passem per una d'aquestes zones d'aquí, que estiguin al voltant de la fortalesa, ens dispararà amb canons. Aquí ens disparen 5 canons, aquí 4, etc. D'acord? Aquesta fortalesa és una fortalesa pirata, nosaltres podem venir a vendre i a fer interaccions amb ells. I aquesta d'aquí és una fortalesa que no té amo, en principi. Un cop la destapem, que estarà sense bandera, el que farem és agafar una de les banderes que tenim, estan aquí, en aquesta casella, agafarem una bandera de cada nació, les barregem aleatòriament, en tirem una, doncs, jo què sé, li ha caigut als espanyols. Doncs aquesta fortalesa és dels espanyols. Si estem en amistats amb els espanyols ens peguen. Punto. Com sabem si estem en amistats amb aquella nació? Doncs evidentment, si la nostra reputació amb aquella nació està en la part negativa, doncs veieu aquí aquesta casella, amb els pirates costa una mica més, però veieu aquí, doncs si estem per sota d'aquesta casella, aquella fortalesa ens dispararà. Tirarà 4 canons de color negre i ens farà el dany que toqui. Que el dany que toqui en cada moment serà el valor del dau sumant-li al nivell del vaixell jugador que estigui més avançat en aquell moment, que és entre 1 i 4. Parlem ara dels NPCs. Els NPCs, cadascú haurà rebut la seva carta, destaparà, mirarà quin tipus de NPC o personatge no jugable es tracta i el que farà és, primer de tot, mirem, ens ha tocat aquest vaixell que és francès i és un mercant. Al ser un mercant haurem de mirar quin tipus de miniatura li correspon. En aquest cas, la miniatura de mercant és un avió de línia i a més li buscarem la peana de francès i el farem aparèixer en la seva lloseta.
aquí ens diu que ha d'aparèixer a la lloseta 10. La lloseta 10 està desplegada sobre el mapa, està visible, per tant, pot aparèixer en aquesta zona del mapa. Si no estigués visible, doncs simplement el que faríem és agafar un dels barrils com a comptador de temps, el ficaríem amb el 3 mirant cap amunt i li ficaríem a sobre. Si arriba el seu moment d'activació, que ha fet 3, 2, 1 i encara no ha aparegut el seu punt de spawn, aquesta NPC es torna a la capsa i s'elimina del joc, ja no apareix més. Un cop fet el primer pas, que és l'aparició, miraríem el segon pas, que és com es comporta aquest NPC. Hem de llegir la carta. Aquí trobarem una sèrie de banderes. La primera bandera, com hem explicat abans, és el seu valor de defensa i la seva vida. La segona és la tripulació que té en aquell moment, però això es fa servir en el mode expert. La tercera bandera són els seus moviments, les seves accions. Valor de moviment 7. En aquest cas, aquest vaixell l'únic que fa és moure's amunt i avall. D'acord? En canvi, per exemple, aquest d'aquí, el que fa és moure's i disparar, perquè és del tipus defensiu. Aquest d'aquí també pot disparar i després moure's, o aquest d'aquí primer es mou i després dispara. Sempre executarem les accions de a dalt cap a baix, que és el comportament dels NPCs. Hi ha 4 tipus, que són aquests, els mercants, defensius, agressius i els especials, que per exemple la Urca de Lima és la que trobaríeu en el primer nivell. Com resolem una carta d'NPC? Doncs agafaríem i faríem les accions de dalt cap a baix, les dues primeres accions disponibles. Enviant sempre aquestes dues banderoles, que és la vida i la tripulació, les dues primeres accions disponibles són les que executarà aquest personatge. En aquest cas primer es mouria i després dispararia. Però si ja està adjacent a un altre vaixell o ja el té en línia de visió, en aquest cas, directament dispararia 2 vegades. El que sí que hem de tenir en compte és que si el vaixell, pel que sigui, no pot fer la seva acció perquè no té objectius visibles, també li ficarem un comptador i anirem restant. Evidentment, si aquest comptador arriba a 0, aquest NPC es retiraria per ficar un altre NPC que tingués una mica més de xitxa i que fes alguna cosa i no es quedés allà pel plantat al mig molestant, més que res. El moviment d'aquests NPCs el que no els afecta mai és ni el vent ni el viratge, és a dir, pot estar com estigui, si està aquí, doncs ara pot girar així, vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vale? Sense cap problema. També hem de tenir en compte que el seu moviment sempre serà intentant evitar travessar altres miniatures, sobretot si són enemigues, sí que els afecten els bancs de sorra i, a més, si ha d'acabar en una lloseta que està, o sigui, en una casella que ja està ocupada per una altra miniatura, no pot acabar el seu moviment, doncs es quedarà en una casella adjacent esperant a que estigui alliberada. Anem ara a explicar els 4 tipus de personatges que podem trobar. Podem trobar els que són defensius i els agressius, que són els que tenen canons i disparen, sobretot. Es comporten una mica diferents, els defensius són uns vaixells una mica més grans, més potents, i els agressius són més lleugers, més tocapilotes, diguem-ne. Funcionen d'una manera bastant similar, però tenen una petita diferència. Sí, el seu mètode d'actuació és exactament el mateix. Primer de tot, miren si tenen un objectiu vàlid a tiro, si el tenen a distància de disparar o si el poden disparar, el dispararan. Si no, es mouran cap a un vaixell buscant un objectiu vàlid. Quins són els objectius vàlids? Doncs ells, pirates o espanyols, buscarà un objectiu d'una nació enemiga. Quines són les nacions enemigues? Doncs tenim la carta aquí de recordatori. O els jugadors també es consideren nacions enemigues, d'acord? O sigui, nosaltres ens considerem pirates, totes les nacions ens vindran a atacar, sempre i quan la reputació sigui per sota de -1 amb aquella nació. Si no, doncs s'aniran a buscar qualsevol altre objectiu vàlid. Que no el tenen a l'abast amb un moviment, doncs s'intentaran apropar al màxim possible en aquell moment. Quina és la petita diferència que tenen aquests dos? Doncs la prioritat. O sigui, a l'hora de determinar quin és l'objectiu contra el que aniran a atacar, els dos sempre aniran primer a pels jugadors.
Després aniran, en el cas de l'agressiu, a pels vaixells marcants. I després contra un altre agressiu. Però mai l'agressiu anirà contra un defensiu. En canvi, els defensius aniran, primer de tot, contra un dels jugadors. O sigui, contra nosaltres, si som enemics de la seva nació. Després anirà a per un altre vaixell defensiu, després contra un altre vaixell agressiu i després, en última instància, contra un vaixell marcant d'una nació enemiga. Això, si us sembla liós, teniu aquí un petit recordatori aquí a la carta de com es comporta. Vale? O sigui, l'agressiu, primer jugador, marcant, agressiu. I el defensiu va jugador, defensiu, agressiu i marcant. Sempre i quan, primer, si els té a la línia de visió, els hi fa l'acció de disparar i no es mou, i si no els té en línia de visió, es mourà cap a algun d'aquests. Què passa si un d'aquests NPC destrueix un altre vaixell NPC? Doncs, imaginem que aquest Santa Amàlia destrueix la Trinité, doncs es quedaria ell la recompensa. Li ficaríem la recompensa de la Trinité a sobre de la seva carta i la fusta i buscaríem una fitxa de millora de foc i la ficaríem aquí també. Vale? Llavors, a partir d'ara, aquest vaixell quedaria destruït, s'aniria fora i el que aconsegueixi destruir aquest vaixell s'enduria la recompensa pròpia del vaixell més totes les fitxes que tingui a sobre de la carta. O sigui, els botins van fent-se suculents i van augmentant. Això en el cas dels que serien els agressius i els defensius. Anem amb els vaixells marcants. Bueno, ja ho he explicat una mica per sobre abans, però el vaixell marcant, si porta canons, els porta a tall defensiu. Mai atacarà amb els canons de moto propi. Sí que atacarà si comencem el torn adjacents a ells. S'espantarà, ens dispararà i marxarà. Sí té canons, perquè aquest, per exemple, aquest no té canons. Aquest agafaria i marxaria. En canvi, veieu, la Urca de Lima, que també és un marcant del tipus especial, sí que té canons. Si estem adjacent a ell, el primer que farà és disparar-nos i després ja el mourà. Llavors, el jugador que l'activa, el que es ficarà, ara anem a parlar del marcant, es ficarà un piu quan arribi, per exemple, en el vaixell aquí, en el 10. Ficarà el piu aquí. I ara imaginem que això en lloc de ser el 8 és el 4, vale? Doncs aquest vaixell el que farà és anar d'aquest port, anirà fent el moviment, arribarà aquí. Canviarem el piu de cantó i li afegirem 1.000 monedes. Ara aquest començarà la seva ruta de nou cap a l'altre port. Quan torni a arribar al port, canviarem el piu de cantó i afegirem 1.000. Evidentment, quan algú aconsegueixi enfonsar aquest vaixell, s'endurà una recompensa més suculenta cada cop que hagi trepitjat un port. I després tindríem aquests vaixells especials que tenen aquest símbol una mica canviat, que funcionen d'una manera diferent. Aquests vaixells el que fan és, se'ls marca un objectiu i quan facin els 3 objectius en ordre, marxaran de la partida i desapareixeran, ja no tornaran a aparèixer. Per exemple, aquesta Urca de Lima apareixeria a la lloseta número 1, hauria d'anar fins al número 1, ara mateix no està disponible, però mira, sí que està a l'11, doncs aquesta Urca de Lima hauria d'agafar, tindria aquí la bandera d'Espanya, hauria aparegut no sé on, estaria fent el seu moviment, quan arribés a la casella que té l'11, doncs haurien de moure això aquí. I després hauria de girar-se i anar-se fins a la casella 21. Imaginem que està aquí la casella 21. Doncs, en quan toqués la casella 21, desapareixeria del joc. Quina gràcia tenen aquests personatges? Doncs que són uns vaixells que donen una recompensa molt alta. Si us fixeu, té 6.000 més 2.000, un punt de fama extra, o sigui, rebríeu un punt per destruir-lo, més un punt extra per la carta, més la fusta, més el no sé què. Però clar, tenen un recorregut molt ràpid, que arribaran, entraran, faran 4 moviments i marxaran del mapa. Per tant, aquests especials, si veieu que apareixen, heu d'anar ràpid a per ells perquè arriba un moment que són un visto i no visto. Continuem ara amb el que seria el taulell de reputació. Aquí és on anirem controlant els nostres nivells d'amistat i enemistat amb les diferents nacions. Teniu també una carta explicativa, que és aquesta d'aquí. Llavors, aquí us fa un resum de quines són les circumstàncies que us permeten augmentar o
empitjorar el vostre prestigi amb les diferents nacions que tenim. Per exemple, si ens dediquem a atacar a un vaixell d'una nació, per cada vaixell que ataquem, disminuirem en 1. Per exemple, jo ataco a un vaixell espanyol, doncs la meva reputació baixa un punt. Per exemple, destrueixo un vaixell holandès, la meva reputació baixa un punt perquè he atacat un vaixell i un punt extra perquè l'he destruït. És a dir, baixo 2 punts de reputació amb els holandesos. En el cas d'atacar, si faig les 2 accions d'atac en el mateix torn, només baixo un punt de reputació. ¿Vale? És una forma de no perjudicar-nos tant seguit. Però en aquest cas, si l'ataco 2 vegades i a més l'enfonso, doncs baixaria els 2 punts. Si se m'acut, pel que sigui, atacar un altre vaixell en un port d'una nació, és a dir, imaginem que està el jugador blau aquí i jo vinc tot xulo amb el verd i l'ataco estant aquest jugador en un port anglès, baixo directament 2 punts amb els anglesos. Una altra forma de perdre reputació amb una nació, doncs fer contraban amb el seu producte original. Això ho explicaré després quan expliqui el que és el mercat, però bàsicament és per cada 3 unitats de producte que jo vengui al mercat negre, doncs cabrejaré a la nació que fa servir aquell producte com a propi. Clar, ara us he explicat la forma de perdre reputació, bàsicament, però també hi ha una forma de guanyar. Una forma de guanyar és mercadejar amb una nació. El mercadeig es fa, doncs aquestes on estan les fletxes verdes, per exemple aquí també, i imaginem que jo em vinc aquí amb els espanyols, vinc al port dels espanyols i els hi venc producte. Miraríem el mercat, ells compren plata, doncs els hi venc 3 unitats de plata i els hi venc 3 unitats de cotó, que és el que fan de mercat negre. Doncs amb ells guanyaria 2 punts de reputació, un per la plata, un pel cotó. Però clar, com el cotó és el que fan servir els anglesos, sí que baixaria amb els anglesos. Sempre estareu amb aquest equilibri. Faig feliços a uns, però putejo als altres, saps? Sempre estareu jugant amb això. Evidentment, si jo destrueixo un vaixell d'una nació X, la nació rival augmentarà la reputació amb aquesta nació rival. Per exemple, si destrueixo un vaixell espanyol, els anglesos els hi caic bé. Sí, baixo amb els espanyols, però pujo amb els anglesos. El mateix amb els francesos i amb els pirates, amb totes les nacions. Si destrueixo un vaixell pirata, pujo reputació en tots, menys amb els pirates. Però en canvi, si destrueixo un vaixell de qualsevol nació, també pujo amb els pirates. I ara doncs tocaria ja explicar-vos quins són els avantatges i els inconvenients de tenir millor reputació o no amb les diferents nacions. Anem primer amb les negatives. Si estic en el -1, aquella nació intentarà atacar-me, o sigui, els NPCs d'aquella nació vindran a per mi i em donaran d'hòsties. I, evidentment, les fortaleses també em dispararan, si estic en el -1, o, en el cas dels pirates, si estic en el -2. Si estic en el -2 de totes les nacions, inclús els pirates, no em deixaran comerciar en els seus ports, ni vendre ni comprar. I si estic en el -3 amb aquella nació, guanyaré un punt de fama, sí, pujaré un punt de fama en aquest track, però ja no em podré ficar dins dels seus ports. O sigui, si tinc una reputació de -3 amb els anglesos, aquí jo en el vaixell blau ja no podrà entrar en cap port anglès. No el deixaran atracar ni interactuar. No el deixaran entrar a port. Guanyarà un punt de fama, però no podrà entrar a port i, a més, aquest d'això ja es queda bloquejat aquí. Això ja no es mou d'aquí. Ja t'odien tant que ja no podràs guanyar fama. Encara que guanyis fama amb els anglesos, ja allò es queda quiet. Amb els pirates no guanyes el punt de fama, però no tens la penalització de que no puguis pujar un altre cop. Amb els pirates sí que pots redimir-te. Ara vindria la part positiva. A la part 1 podríeu fer servir les tavernes i les drassanes i adquirir les millores de nivell 1 que teniu aquí. D'acord? Això el que seria a la taverna. En el nivell 2 el mateix. En el nivell 2 podríeu fer servir tant les millores de nivell 2 com les drassanes de nivell 2. Amb els pirates funcionaria això, però una mica diferent. Els pirates,
Si esteu a nivell reputació 1, us seguiran atacant, no necessiteu tenir un menys 1, els pirates us ataquen sempre, a no ser que estigueu en una reputació 2 amb ells. Però a partir de la reputació 1 us deixen reaparèixer en els seus ports. A les nacions normals us deixen reaparèixer, si us enfonsen, en els seus ports, podeu reaparèixer en els seus ports si teniu reputació 2. I en cas que arribeu a la reputació 3 amb qualsevol de les nacions, el que sí que guanyeu és un punt de fama. Punt que perdeu si baixeu la reputació. O sigui, mentre estigueu aquí, tindreu el punt de fama. Que baixeu d'aquí, perdreu el punt de fama, perquè si no, clar, podries dedicar-te a guanyo, perdo un de reputació, el torno a guanyar. I així tota l'estona. No. Si esteu aquí, teniu el punt de fama. Que baixeu un altre cop, doncs el perdeu. Vale? I som-hi ja, que estem arribant cap al final. Les tavernes. Aquí serien les millores que podeu comprar a les tavernes. En el mode avançat ja veureu que és molt més complicat el tema, però bàsicament són aquestes d'aquí. Si, recordeu, si teniu reputació 1 o 2 amb les nacions, doncs podreu adquirir això en qualsevol taverna. Això amb les tavernes que tingueu reputació 1 i això amb les tavernes si teniu reputació 2. Aquestes millores pagareu el cost que us indica, 1.000, 1.000 o 6.000, i són les que teniu aquí, i les podeu desbloquejar ficant una fitxa de token. Aquesta d'aquí us permet fer reroll a un dels daus, o sigui, tornar a llançar un atac que us hagi sortit peix. Aquest d'aquí us permet tenir una missió extra, que ara després explico com funcionen les missions. Aquest d'aquí us augmenta la defensa, i aquest d'aquí us fa que si teniu aquesta millora comprada, quan rebeu dany, rebeu una unitat menys de dany. És a dir, a mi un dau em fot 3 de dany, doncs en lloc de 3 només em faré 2 de dany. Vale? O sigui, us resta 1 el dany de tots els canons rivals. Bé, aquestes serien les millores, que evidentment les heu de comprar i tenir el nivell de vaixell que us indica aquí. I aquestes d'aquí són, o bé gasto 8.000 monedes per pujar un punt de fama, perfecte, fàcil, simple, o agafo 3 missions, me les miro i me'n quedo una. D'aquestes 3 missions agafo una, descarto les altres 2. Ara després us explico com funcionen les missions. Però si tinc aquesta millora també comprada, en lloc de 3, n'agafo 4 i me'n quedo una. Després també tindríem la drassana. La drassana té o nivell 0, que és a qualsevol drassana podeu anar a comprar canons, comprar millores de canó, comprar millores de velocitat, de moviment, comprar millores de distància del canó, comprar fusta per reparar el vaixell, com he explicat abans, o comprar el que són les municions, incendiària o explosiva. Si teniu el nivell 2, podeu anar a una drassana de nivell 2 i millorar el vostre vaixell de nivell. Pagant 13.000 et pugeu al nivell 2, pagant 14.000, si teniu un vaixell nivell 2, podeu pujar a nivell 3 pagant 14.000 més. I això, clar, evidentment us permet adquirir més millores o més desbloquejos. Quan milloreu un vaixell, sí que anirà passant cap a la dreta aquesta L, i tindreu molt més espai per fer coses i per ser més poderosos. Ja que hem agafat missions, doncs ara aprofito i les explico. Les missions tenen 2 tipus de... Poden ser visibles o invisibles. Un cop les agafem, quan jo me les guardo, el que faig és me la fico aquí, boca baix, dic, trio aquesta, descarto les altres 3, vale? Anem a explorar-la. Aquesta missió em diu que he d'anar fins al port 19, que és el port dels nadius. Doncs mira, aquí estaria. Aquí, per exemple, jo he de venir amb la meva miniatura aquí. Quan arribi aquí em donaran 3 de plata i hauré de fer visible la missió. I dic, ei, faig visible la missió. Veieu que està l'ull obert? Si té l'ull tancat us la guardeu boca baix, si té l'ull obert l'heu de deixar boca amunt. Ara, tothom sap que jo he de portar aquests 3 de plata i vendre'ls a un port espanyol o vendre'l a un port qualsevol, si en contrabando. En aquest cas hauria de mirar quina és la nació que comercia amb contraband la plata, doncs hauria d'anar al port que toqués i vendre-li la plata que he agafat dels nadius. Un cop hagués fet aquesta missió, jo guanyaria un punt de fama i veieu aquí més que diu transport. Les missions poden ser transport, combat o uns altres tipus. Si acumulo, veus, personal també, pot ser una missió personal. Si acumulo 4 missions de transport completades,
A més, guanyaria un punt extra de fama, que això ja ho he explicat abans. Doncs bàsicament les missions serien anar a destruir vaixells, les teniu explicades en el manual, i cada missió que completo em dona el punt de fama. És anar fent, és anar a agafar missions i anar completant, que és la forma més ràpida de guanyar punts. Màxim de missions que podeu tenir actives alhora són 3, a no ser que hagueu comprat també la millora, que llavors passaríeu a tenir 4, d'acord? I una coseta és que si trobeu alguna missió que no la podeu completar en aquell moment, o sigui, d'aquestes 3 que jo he robat, em diu, imaginem, aborda, o sigui, no destruir-lo en combat, amb canons, sinó aborda, o sigui, agafar i fer un abordatge contra aquell vaixell. O vés a la lloseta 22 a fer, les llosetes que hem retirat abans, a fer no sé què. Aquelles missions les descarteu directament, saps? No n'agafareu més de reemplaç perquè es considera que teniu mala sort i que us han ofert uns treballs de poca qualitat o treballs que no podeu completar o que no teniu al nivell. Per tant, es considera mala sort, ja està. Simplement us quedeu amb una de les altres dues o descarteu les 3 si no voleu cap missió i aneu a buscar un altre cop la taverna més endavant. Penúltima cosa que us he d'explicar són els esdeveniments. Quan tots els jugadors han jugat al seu torn i han activat el seu NPC i ha tornat al jugador inicial, aquesta fitxa se li dona la volta i avança. D'acord? A cada torn anirem avançant. I quan arribem en aquesta zona d'aquí, que veieu que té la fletxa, això ens indica que hem de destapar un esdeveniment. Apliquem l'efecte. Pot ser instantani, en aquell moment s'aplica i fora, o pot ser una mica més enrevessat. I això s'aplicarà durant tot el dia, és a dir, durant 2 torns aplicarem aquest efecte. En aquest cas, totes les caselles que siguin menys 4 de calat es considera que tenen menys 3. Per tant, si estem més cap aquí a la dreta, doncs estem putejats perquè no podrem passar per aquelles caselles de menys 4, encara que el nostre calat sigui menys 4, doncs no podrem passar. Vale? Tipus d'esdeveniments que hi ha? Doncs això. Aquí, per exemple, ens diria a la fortalesa del número 6, agafeu i tireu un dau i veieu, si he tret un 9, li hauríem de canviar la nacionalitat d'aquesta fortalesa a la francesa. I també hem d'anar en compte amb aquest tipus d'esdeveniment. Aquest esdeveniment veieu que està pintat d'un color diferent, en lloc de ser aquest groc, està una mica més verdós. Aquest esdeveniment es quedarà permanentment i a més ens diu que destapem un altre. O sigui, a partir d'ara, totes les fortaleses faran un dany extra en un dels daus. I a més ens diu que destapem un altre esdeveniment. Doncs deixaríem aquesta carta aquí visible perquè tothom recordi que tenim aquest esdeveniment i destaparíem un altre esdeveniment i el resoldríem normalment. I això és com funciona el tema dels esdeveniments. Última cosa que queda per explicar, el tema del mercat. El mercat, doncs, aquí podeu veure, aquí és un mercat, s'interactua amb el port, tal. Cada nació tindrà un mercat de compra, un de venda, els pirates tindran només un de venda, és a dir, nosaltres comprem o nosaltres venem. El mercat, aquí és una mica confós el tema de les fletxes, ¿vale? Si la fletxa és verda, és que nosaltres podem anar i vendre. Si la fletxa és vermella, podem anar-hi i comprar. ¿Vale? Com funciona? Depèn si fem compra o si fem venda. El mercat ja ho he explicat abans com es generava, com s'omplia i tal. Llavors us recordo, la part de dalt, aquesta d'aquí que està amb un color més vistós, és la part legal. França sempre vendrà sucre, Anglaterra cotó, Espanya plata, Holanda té. I també tenim la part il·legal, que és el contraban, que és aquesta més fosca que està a sota. Això variarà de partida a partida, que és com aleatòriament ho configureu, però la nació, la bandera que està tocant, la bandera pirata de la part fosca, vol dir que holandesos i pirates fan contraban de plata. Espanyols i pirates fan contraban de cotó. Anglesos i pirates fan contraban de sucre. Francesos i pirates fan el contraban del té. Un cop hem entès això, doncs simplement és que jo agafo un vaixell i vaig a un port dels francesos, si n'és aquí, quan interactués amb aquest port, podria comprar
tant sucre com te, al mercat legal o al mercat il·legal, depèn del que vulguis. Quan jo compro, em gasto diners tants com les unitats que em diguin. Si, per exemple, decidís comprar 5 unitats de sucre, agafaria i compraria 500, 500, 500, o sigui, 1, 2, 3, 1.500 i 1.000 i 1.000. Sempre heu de tenir present aquestes columnes que hi ha aquí, que us marca aquest preu d'aquí. Aquí 500, 1.500, 1.000, 1.500, 1.000. Vale? La fletxa vermella és la compra, quan jo compro, la fletxa verda, és quan jo els hi venc a ells. Doncs si decidís, per exemple, comprar aquestes 5 unitats, m'estaria gastant 3 de 500 i 2 de 1.000. En total, 3.500. Com en el joc no tenim la divisió de 500 monedes, que mínima unitat és 1, he de gastar en perjudici meu. Sempre és en perjudici del jugador, quan hem de redondejar i coses així, sempre va en perjudici del jugador. Per tant, jo hauria de gastar-me 4.000 monedes per aconseguir aquestes 5 de sucre. Les hauria de tenir espai per ficar la meva bodega, bla bla bla, i això m'ho podria endur i anar-me'n a l'altre port francès i vendre'ls aquestes 5 unitats de sucre. Vale? Funciona així. Vale, ara recordeu el tema de la reputació i tal aquí. Com jo he comerciat legalment, de moment no m'afecta. I com he comprat, tampoc. Si en lloc d'haver comprat 5, jo els hagués venut 5 als francesos, sí que pujaria una de reputació, vale? Amb aquesta nació. Però si hagués sigut en el mercat negre, en el mercat de contraban, sí que hauríem tingut més problemes. Ara anem a fer un procés de simulació de venda. L'ideal seria que m'anés a vendre-ho en un port francès, però no està activat en aquest moment. Per tant, decideixo que me'n vaig a un port pirata a vendre'ls mercaderia, perquè sí que està disponible. Agafaria aquest vaixell, me n'aniria aquí i els hi vendria als pirates de contraban. Per què seria preferible anar a un port francès a vendre? Doncs perquè la venda seria d'un producte legal, per tant, no em baixaria reputació. Però imaginem que li vaig i li venc als pirates. Vendré pel valor de la primera casella que estigui buida. Vale? En aquest cas només queda una, per tant, puc vendre totes les mercaderies en aquesta casella buida. En aquest cas, 1.000. Per tant, vendria 1, 2, 3, 4, 5, vendria per valor de 5.000, agafaria 5.000 monedes, me les ficaria a la meva zona. En el cas que el vengués legalment, també vendria per 1.000, vale? No és que omplís aquestes caselles, ara explico com es reomple el mercat. El que sí és que vendré per un valor de 1.000 aquest sucre. Vale, doncs ara imaginem que jo he anat allà amb els pirates, primer de tot els estic venent estic venent mercaderia de sucre als pirates. Estic fent un contraban. Per tant, recordeu que baixaré reputació amb els francesos perquè estic venent el seu producte en el mercat negre. Per tant, ja, primera acció, me l'enduc posada cap a casa. Això sí, pujo reputació amb els pirates perquè els estic venent el mateix producte als pirates. Per tant, pujaria reputació amb els pirates. Una cosa per l'altra. Llavors, aquesta venda que els hi faig és divideixo en 2 el producte que venc. En aquest cas, venc 5 de sucre, faig 2 grupets. El primer arrodonim cap a baix i la resta a l'altre. Ara, en aquest cas, són 2 i 3, o podrien haver sigut, si hagués venut 6, serien 3 i 3, vale? Pel cas. Venc això, venc 5 productes, doncs aquests passarien a estar aquí. Passaria el primer producte una fila inferior d'on he venut. Si jo he venut aquí, aquest producte passa a una fila inferior. I el segon grup passa a 2 files inferiors. Al ser d'un altre color, doncs canviaríem aquests cubiletes de color blanc, els canviaria per rosa i endavant. I així és com el mercat es va convertint en dinàmic, per no tenir sobresaturada una cosa i tal. Sempre ens interessarà anar movent amunt i avall i la forma més ràpida de fer diners és anar per tots aquests mercats. Petit disclaimer que me n'he donat mentre estava recollint. No us he explicat el que són el tema dels tresors. Els tresors com funcionen? Simplement, a la que interactueu amb una de les caselles aquestes que tenim una X aquí, porteu la miniatura a una adjacent d'aquestes
i us permetrà mirar la 1, la 2 o bé la 3. Evidentment, si us mireu la 1 i la 2, us serà més útil, les fiqueu en la direcció que toca i això us indicarà la posició exacta d'on està amagat el tresor. En aquest cas sabem que estarà segur, sí o sí, en una d'aquestes caselles, per exemple, aquí podria estar-hi, i a més es creuarà amb una d'aquestes. Per tant, sabem que el tresor estarà just en aquesta posició. Doncs miraríem si està aquesta casella amb una X, no és el cas, hauria d'estar aquí, tal. Està en una d'aquelles caselles que no tenim ara mateix presents. Però bueno, si fos el cas, vosaltres interactuant amb aquesta d'això podríeu primer mirar d'això, ho miraríeu, ho tornaríeu a deixar al seu lloc amb un piu del vostre color per marcar que ja ho heu mirat i així ho podeu tornar a mirar en quan us donin gana. I en el moment que sapigueu on està, l'únic que heu de fer és anar fins a aquella casella determinada, interactuar amb la casella, aixecareu la carta número 3 i us endureu el que hi ha aquí sota. En aquest cas us enduríeu 6.000 monedes i 2 punts de fama extras. I bé, això seria com actuen els tresors. I fins aquí seria l'explicació d'aquest Captain's Log. Espero que us hagi agradat, que us hàgiu enterat. Si teniu algun dubte, deixeu-nos-ho en els comentaris i us convidem a veure la segona part, que ja serà la versió de l'explicació del mode expert. Això ho donarem per entès. Quan expliquem el mode expert només explicarem les diferències o les coses que es fan una mica diferents, perquè tot això ho donarem per descomptat que ja us heu mirat aquest vídeo. Si sabeu jugar ja amb això, el mode expert és un simple pas més, un passet més, no us preocupeu, no és tan complicat, però això ho heu de tenir bastant clar. Sempre us animem a que jugueu, perquè potser hi ha cosetes que no us han acabat de quedar clares, però la base és aquesta. Sembla molt complicat, però un cop t'hi fiques no ho és tant. Us animem a jugar en aquest Captain's Log, deixeu els comentaris si teniu algun dubte, que us el resoldrem, doneu-li al botó de subscriure i ens veiem en el proper vídeo. Moltes gràcies i fins la propera.